I wanna walk with you, talk with you all night long. And there's no better time than tonight when I get you under the stars above. Put your lips to mine with your kiss of fire. Oh yeah, just to be with you, baby, tonight is my one desire. I want to meet with you, would be great with you, baby, tonight. When I get you in my arms tonight, everything's gonna turn out right. Put your lips in mine with your kiss of fire. Oh yeah, just to be with you, baby, tonight is my one desire. Xavi, la primera paella, què tal? Bé? És un vídeo? Sí, sí. Està estupend. Sembla que sortirà bé la cosa, eh? Fixeu-vos com el Xavi decora la paella i posa els musclos a tot el voltant. Hi ha gamba, hi ha pomet, Sípia... hi ha sípia i aquí caragols. Uns caragols que ha portat Marcos. Marcos, que està fregant els plats. Repassant copes. Xenco, Que està obrint-se una cervesa. i després d'haver fumat, surt al YouTube. I aquesta és la bonica panoràmica que s'observa des de la cuina de l'Òscar. Ha dit que ha sigut l'encarregat de fer el pa. És un vídeo. Jo volia la foto. Per què? Foto perquè m'han vist. Ja te la faré, Però ara parla'ns del pa. El pa ja està fet, no hi ha pa torrat avui, no m'han deixat fer brasa, però la pròxima vegada prometo pa torrat. Òscar, enfadat durant tota la setmana, però de moment sembla que bé. Has de fer un vídeo? Estàvem posant com el viatge. Sí. Després de Molt bé, una sèrie de discussions entre nosaltres per si tira l'aigua o no la tiris, deixa una estona més, posa-hi més foc, tirarà les gambes o no. La paella ja la tenim aquí. Ah, no, cap aquí. Després qui vulgui... Queda aquest paio amb la càmera. De fotos. Després ho agraïu, quan ho veieu al YouTube, després ho agraïu. Aquesta zona és la que estan menjant sense esperar ningú. La Mar serveix, Boníssima. Compi, Xavi, vale que l'hagis fet tu, però espera a menjar a tothom, no? i tothom, i una mica les nenes, i aquest és tot el personal que tenim, no hi ha més. Sí. Falten coberts, no? Un primer plano. I ja està. Aquí tens un altre. When I get you in my arms tonight, everything's gonna turn out right. Put your lips in mine with your kiss of fire. Oh yeah, just to be with you, baby, tonight is my one desire. Well, all the time I've wasted, baby, be my steady day. I want to make up for lost time tonight, and I just can't wait. Put your lips to mine with your kiss of fire. Oh yeah, just to be with you, baby, tonight is my one desire. Well, all the time I've wasted, baby, be my steady day. I want to make up for lost time tonight, and I just can't wait. Put your lips to mine with your kiss of fire. Oh yeah, just to be with you, baby, tonight is my one desire. Well, all the time I've wasted, baby, be my steady day. I want to make up for lost time tonight, and I just can't wait. Put your lips to mine with your kiss of fire. Oh yeah, just to be with you, baby, tonight is my one desire. Just to be with you, baby, tonight is my one desire. Just to be with you, baby, tonight is my one desire. Acaba la paella a casa de l'Òscar i ha anat tot molt bé. No la foto i deixar parlar.
Què portes pintat? Amb una cara. Ja estem tots aquí, doncs, bueno, gaudint una miqueta de cadascú, doncs, bueno, fa les seves xerrades, Algunes vegades, fan uns amb els altres, i fan... barrejant, amb Però sí, estem tots aquí, la veritat és que molt bé, la mar de bé. Una cosa és un coneixement. Amb el qual... Xavi! No té res a veure. Posa la foto. I a una... Està en vídeo. Xavi! Hola, què tal?